aquest espai era un espai bàsicament de gent jove, però que a les tardes hi venien alguns nens perquè hi havia aquí algun tobogan, hi havia aquí alguna cosa. Però era molt per nens abans i ara amb aquesta rehabilitació i tot s'ha fet la poda de l'arbre i tot i s'ha com modificat, i encara s'ha d'acabar de pensar una mica tot com es farà aquí, però és un espai que es vol destinar pels joves. I així es confon amb l'horitzó i aquest bolitge no és tempesta, un navegar sense patró, però si el vent porta en la ment allà on ets tu i aquesta història té un final que no s'acaba mai. Comença el pols de l'amor, quan has perdut el cap, el temps i l'energia, quan ja no et salva ni una nova melodia, comença el pols. És important per donar color a l'espai, per donar decoració a l'espai i bàsicament donar a parlar de temes, donar a obrir temes a la gent de forma que es renovin nous espais i a la vegada s'aprofiti per donar temes importants a parlar a la gent i que hi hagi un missatge darrere de tot això. La idea bàsicament és rostres que es miren en si mateix, que es transmeten amor o amistat o el que sigui, i com que els rostres no defineixen cap sexe en si mateix, o sigui, no és ni masculí, ni femení, ni trans, ni res. I sóc ocell, que sense rumb busca una branca, sóc ocell, que el cel expulsa de la terra santa, abatut amb el cap sota l'ala, amb les plomes. Et dona a reflexionar molt més, la veritat, perquè et comences a plantejar les coses que, clar, mai he pogut parlar amb molta gent i això m'ha obert portes a que acabi parlant amb gent sobre el tema, de que acabi obrint o que acabi inclús dient a la gent que no ho sap, no ho porta al seu dia a dia, parlar-ho, donar-ho al cap. O sigui, vulguis o no, he generat converses del tema i m'ha servit per donar-li més al coco i veure les coses més tal com són realment. Donar oportunitats també a la gent que es pugui pintar al carrer, és superimportant. I a més és potenciar els artistes, que si els artistes el que passa és que hi ha pocs diners, poques coses, doncs si es potencien aquestes coses es dona l'oportunitat que els artistes puguin aprendre. Una nova melodia, comença el pols. Comença el pols de l'amor, el gran negoci, una trampa, una estafa.